L'emblemàtica fortalesa de la finca Castell del Remei ha estat un dels punts que el conseller d'Empresa i Coneixement, Jordi Baget, ha pogut conèixer de primera mà aquest dilluns. Després de més de quatre dècades tancada al públic, l'estiu passat es van iniciar els treballs de restauració del seu interior, on es preveu que molt aviat pugui començar a acollir activitats de caire privat. Un element més amb el que els seus propietaris volen potenciar turísticament el conjunt del complex, en el qual també hi preveuen millores urbanístiques que enriquiran el paisatge de l'entorn. Hi ha també un tema urbanístic de camins, un tema tema de recorreguts, com arribar-hi, eh, que considerem molt important quan les, demanem a les administracions o eh, treballem eh, perquè realment, junt amb l'Ajuntament de Penelles, que ens dona suport des del primer dia, eh, pues, doncs, sigui una zona reconeguda com a lloc turístic, amb el qual ens sigui més fàcil la senyalització, ens sigui més fàcil tot el que fa referència a turisme perquè la gent eh, vingui aquí amb més facilitat. No? Tot plegat reforçant la producció de vi que es desenvolupa a la finca, de la qual cada cop hi ha més interès per conèixer i que la Generalitat també vol potenciar donant valor a l'enoturisme. Per potència turística es demostra no només tenint una bona capital, que la tenim, que és Barcelona, es demostra no tenim només unes bones platges, que hi són, es demostra tenir uns productes de qualitat que es fan a tot el territori i a tots els indrets del país. I el Castell del Remei és una mostra molt clara d'aquesta qualitat i d'aquest producte turístic que es volen avançant, vinculant turisme, amb activitat productiva i amb activitat agrària. A banda de les possibilitats turístiques, el repunt del consum a Catalunya està fent créixer un sector que cada cop té més en compte la producció de proximitat. Tot i això encara queda a camí per recórrer i el que ara es busca és que el vi es faci un espai fora dels àpats, com passa amb d'altres begudes com ara la cervesa i els refrescos.